Ahir els preguntàvem per què els biquinis es diuen justament així, biquini. La resposta ens fa tirar mig segle enrere, concretament fins a 1946, l'any en el que l'atol de Bikini, un grup d'illots a les Illes Marshall, al Pacífic, va ser l'escenari de les primeres explosions nuclears experimentals, ja acabada la Segona Guerra Mundial. L'any 1946, també, concretament el 20 de juny del 46, un dissenyador anomenat Louis Réard registrava la marca Bikini per donar nom a un revolucionari invent que havia fet, que era un vestit de bany de 2 peces per senyores. Aquest dissenyador ho va fer per 2 motius. En primer lloc, perquè li va fer gràcia la coincidència del nom bikini amb el prefix bi, que habitualment vol dir dues peces com les del seu invent, naturalment. I en segon lloc, perquè augurava que l'efecte que provocaria el seu invent en la societat de l'època seria tan explosiu com aquelles proves nuclears que havien fet a l'atol de Bikini. I no s'equivocava, perquè el nom va fer fortuna en anglès i ha passat a totes les llengües, de manera que les illes Bikini en realitat ja designen el vestit de bany i fins i tot han arribat a engendrar un fals derivat posterior, quan molts anys després les senyores van decidir prendre el sol traient-se la peça de dalt del biquini i va néixer el monokini, prenent el vi per prefix tal com havia fet gràcia al senyor Réard. A banda del biquini hem reunit un parell de curiositats més relatives també a illes exòtiques. Les Bermudes i la illa de Samoa, també. D'una banda, les Bermudes ja costa molt poc de relacionar-les amb aquesta mena de calça curta que s'ha posat de moda darrerament entre els senyors de dur allò, un pantalonet, allò a mig genoll. Efectivament, les Bermudes provenen d'aquesta illa. El que no és tan conegut, segurament, és que aquesta illa es diu així perquè el 1515 un intrèpid descobridor i navegant espanyol que les va descobrir i va arribar i va plantar la seva pica i el senyor es deia Juan Bermúdez, i és per això que es diuen Bermudes. Pel que fa a Samoa, hi ha un port que es presta a acudits fàcils de caire monetari, el port de Pago Pago. Resulta que furgant el nom autèntic d'aquest port samoà era Pangu Pangu. El que passa, diuen, i això és molt difícil de documentar, que els primers pobladors occidentals de Pago Pago, que eren uns missioners francesos, van tindre un accident amb la linotípia, amb la tipografia, i uns dels tipus que se'ls van trencar va ser justament la lletra N, de manera que els primers documents impresos que van sorgir d'allà ja no van dir Pango Pango, sinó Pago Pago. En fi, si non è vero, è ben trovato. Avui els deixem amb una definició de mots encreuats del meu company Jordi Fortuny a La Vanguardia, en la qual ell hi fa la secció en castellà que es diu crucigrama. N'hem triat un i l'hem traduït perquè va causar una certa polèmica, un cert enrenou durant la primera setmana d'aquest mes de gener. La definició fa així: exploten els camells per enganyar els innocents. Si la resposta fos en català, serien 2 paraules de 4 lletres.